Hola, sóc el Pep Serrano. Jo vaig estudiar telemàtica a l'UPMT el 2000. D'allà, amb un Erasmus, vaig marxar a la de Montfort, a Anglaterra, i ja pràcticament no vaig tornar mai a Barcelona. Ara fa 12 anys que visc a Ginebra i treballo per una empresa que es diu Trafigura i la seva filial Puma Energy. Sóc el gerent global de sistemes industrials i treballo en projectes d'automatització de centrals petrolers a Àfrica, a Àsia i a Centroamèrica. Aprofito per saludar tots els amics de l'UPMT i celebro i desitjo molta sort en aquest nou projecte de la xarxa Tecnocampus. Adéu-siau.